Callús va celebrar aquest cap de setmana la seva festa major, una festa amb molts actes i èxit de participació. La inauguració del tram del nou passeig, adornat amb molta vegetació, va ser un dels actes més rellevants. Tot això acompanyat de concerts de tots els estils, una trobada de gegants i actuacions castelleres. La festa major va començar amb el ja tradicional pregó, que enguany va anar a càrrec de Pere Font. Un pregó molt especial, en el qual va comentar fets històrics i personals, posant l'exemple dels històrics embalats que s'instal·laven als pobles pels valls. I concerts de les diverses festes majors, amb els seus corresponents palcos, tal i com s'anomenaven llavors de forma habitual, i no llotges com es diu ara. Divendres també es va poder gaudir d'un sopar a la plaça Major, acompanyat pel grup Yerbagüe, que va amenitzar la nit. Al llarg del cap de setmana es va poder gaudir d'activitats vàries, com la Festa de l'Escuma, on els més petits de la casa van gaudir d'allò més i es van poder remullar sota el sol del cap de setmana. També hi van haver concerts, com el d'Obeses, Séptimo A o Café Trio. En el transcurs del diumenge es va viure la trobada de gegants i castellers, la mostra del correfoc i el castell de focs artificials. Una ballada de sardanes i el clàssic sopar d'havaneres van posar el punt i final a la Festa Major de Callús.